I les preguntes també vos deman que els afeim totes en el final, sobretot també per un tema d'anar interrompent en el fons. I el torn de paraula també que intentem fer-lo a través del xat que teniu aquí baix. Si no el veus o no ho veus clar, doncs també ho podeu demanar obrint el micròfon, tampoc passa res. I de moltes gràcies, Alfons, estem molt contentes de que estiguis aquí avui fent la xerrada i endavant, quan vulguis. Martí. Sí. Si vas a compartir baix. Sí, sí, però és que tinc que obrir... el PowerPoint. Tens aquí, a la dreta, exacte. Havia quedat una icona damunt, no ho veig. Sí. Ara es veu correcte? Sí, perfecte. Molt bé. Molt bé. Bones tardes a tots els assistents a aquesta conferència online. En primer tot, vull agrair l'oportunitat que em dona el Museu de Menorca per presentar aquesta conferència i que, com es veu aquí, el títol és Els magatzems d'esport d'amor, bressol d'esgin, perquè, de fet, està inspirada en aquest fantàstic quadre, Magatzems d'esport d'amor, a l'exposició del qual jo convido a tothom que ho vagi a veure, perquè val molt la pena com s'ha fet. Bé, jo, quan comences a pensar en licors, lògicament a Menorca, és evident que el licor més important és el gin. I la primera idea, la idea que molta gent tenia i encara té en ment, és que el gin té una procedència anglesa. És com un lloc comú que el van dur els anglesos. Tanmateix, jo com a investigador, que ja fa molt d'anys que estic amb aquests temes relacionats amb licors, amb el vi, doncs m'aixocava que ningú havia explicat mai de forma convincent l'arribada de gin a Menorca. Es deia, però era una cosa que quedava com en la llegenda, no? Com en el mite. Tanmateix, jo sabia que les fonts, tant els arxius com els llibres, no en parlen mai del gin en relació als inglesos. Llavors, em vaig plantejar investigar aquest tema ja fa uns anys. De fet, fins al segle XX, la beguda típica de Menorca era l'aiguardent. A part del vi, que també la beguda era l'aiguardent. I, de fet, és l'única beguda alcohòlica que ha deixat empremta la toponímia. Hi ha un lloc, a la carretera de Fornells, el terme de Mó, que es diu Naiguardent. I no hi ha cap del gin. Per tant, això ja ens dona alguna pista. I l'aiguardent també és l'única que figura en el folclore antic, com aquesta glossa, senyora no m'agrad vi, ni tampoc aiguardent, la jove salsa rebent i li treu resolifi, que és un altre licor. I això és una glossa recuïda per fila O amb el nom de passatjades. Bé, no sempre hi ha hagut licors. No sempre hi ha hagut licors. Licors relativament recent que a Menorca apareix al segle XVII. I, de fet, el 1608 la seva venda se va regular i sabem que 60 anys més tard, a Ciutadella, que és on està documentat, i ara la capital, hi havia 14 alambins particulars. Aquest any es va prohibir els particulars de destil·lar. A partir d'aquest moment, com és habitual, els estats intervenen en la distribució de licors i se va prohibir que els particulars fessin licors, com avui en dia passa. I se va crear el que es diu l'estanc de l'aiguardent, que era un monopoli. O sigui, només podia vendre licors una persona i això les universitats ho subestaven i ho adjudicaven a canvi d'un cànon, lògicament, que destinaven a obres públiques i altres despeses. I el concessionari el que estava obligat era comprar tot el vi que es perdia. I aquest era el que destil·lava per fer aiguardent. No empraven vins bons. Tanmateix, clar, aquesta destil·lació que podia aconseguir en la producció local era reduïda i eren necessàries grans importacions.
i era l'únic que estava autoritzat, el concessionari de l'estanc, a importar. Era l'únic que podia importar, destil·lar i vendre, tot. Molt bé, en el segle XVIII, el 1608, Menorca passa al domini britànic i mariners i soldats anglesos feien un gran consum. De fet, la primera font que tenim, que és la de John Armstrong, ens explica en el seu llibre de Història de l'illa de Menorca que el dia de Nadal del 1741 es van beure no menys de 4.000 litres de vi. Ell ho posa en mesures angleses, però quan ho tradueixes és això, que és una cosa considerable perquè es veiés només en un dia. I totes les fonts d'aquesta època parlen del consum de vi, d'aiguardent i algun altre licor que veurem, però mai de gin, en tot el segle XVIII. Així, per exemple, el 1717, l'Ajuntament de Lo es queixa de la copiosa quantitat d'aiguardents forasters que contínuament entren de fora de Silla. I el Riu de Bets, també en el seu llibre, diu que malgrat els anglesos introduïen algunes quantitats de ron sense pagar drets, perquè el ron no estava dins d'aquest tema de l'estanc de l'aiguardent, sinó que era lliure, no van fer gaire competència a l'aiguardent del país. Per tant, el rom no feia mal a la producció d'aiguardent. David Armstrong, en el seu llibre, explica que els menorquins beuen poc, però és desmentit per altres autors que ho matisen, així Cleghorn, que és un metge, diu que tothom beu vi amb els menjars i Passerat de la Chapelle, el 1664, diu que bé, els menorquins beuen vi amb moderació i que els que en fan abús s'embriaguen poques vegades, però beuen aiguardent des de petits, d'ençà que tenen prou edat per poder comprar-lo. De fet, tothom l'empra per prevenir les febres. Això és molt característic perquè la malària era endèmica de Menorca i hi havia la creença, d'aquestes creences que els licors són curadors, sanadors, doncs que l'aiguardent servia per curar les febres que donava la malària. Bramis, en aquesta línia, atribueix a l'excessiu ús de licors, entre d'altres factors, que els pocs menorquins arribin als 80 anys d'edat. Per tant, sí que tenim un consum d'aiguardent molt extès en el segle XVIII. De fet, sabem, però, per altra banda, que degut a aquesta demanda que feien els soldats anglesos, sobretot, la superfície plantada de vinyes va doblar i segueixen, això no va impedir que podria dir, bueno, la producció d'aiguardent també va créixer, sí, però les importacions d'aiguardent segueixen. Armstrong diu que els licors que es veuen ací ja són importants de l'estranger, perquè no hi ha destil·leries. Però aquí, com en altres coses, Armstrong és imprecís i realment Lindemann, que escriu el 1786, ja ens dona una notícia més fidel i diu que s'importa una quantitat enorme d'aiguardent de Mallorca i França, ja que els sillencs destilen una quantitat molt reduïda. Això ja és més real i, a més, existia l'estanc de l'aiguardent. I Lindemann diu que també es compren altres licors, com són ron, cervesa, vins de Porto, Malaga, Xerès i Sitges. Per tant, torna a sortir el ron. Segons un informe del 1786, les importacions d'aiguardent eren la tercera rúbrica més important de Menorca, després d'esblat i soli, que són articles de gran consum i necessaris per sa vida. Per tant, imagineu la importància que tenia la importació d'aiguardent, que una part d'ella també anava als soldats, no tota era de consum local. Bé, acabat el segle XVIII, sortits els anglesos de Silla, a inicis del segle XIX és un moment que hi ha bastant de canvis. En la regulació de l'estanc de l'aiguardent de Meaux del 1807, ens diu quins licors se venien i hi ha aiguardent, brandy prova d'Holanda, que són de 9 graus, i prova d'oli de 29, i russolis. Els russolis són licors dolços, com pot ser la menta o la crema de cafè, licors alcohòlics. És un licor que ens apareix nou just a l'entrada del segle XIX. I explica aquesta regulació que queda fora de l'estanc el rom i el rac, que qualsevol persona podia posar a la venda. Bé, el rom ja ho sabíem, però ens apareix un nou, que és el rac. I aquesta beguda és el raki turc. I si qualcú ha anat a Turquia, doncs és curiós, perquè malgrat ser un país musulmà, doncs el raki és la beguda nacional. I allà hi ha un gran consum de raki. Però aquí apareix també a Menorca. És de tota la Mediterrània. De fet, dos anys més tard, la Universitat de Meaux va autoritzar
a un senyor, Joan Pola de Medina, per establir una fàbrica de rac. Per tant, bueno, veiem que és un moment d'eclosió de noves begudes alcohòliques. El 1807 també tenim l'estanc del poble del Castell i aquí tenim un llistat del que es venia i podem fer una estadística. I clar, molt surt que l'aiguardent era abrumador. Quasi el 97% del que es venia era aiguardent. Ja sabent gin amb un 2,6% i després hi ha també els russolis que han sortit i brandy prova d'Holanda. El que passa és que no sabem si aquest gin era de producció o era d'importació, perquè recordem que tots els autors ratllen que hi ha grans importacions de begudes. Per tant, ens apareix que es ven, però no ens apareix per primera vegada, però no ens apareix que es produeixi. Una altra font contemporània és una busca d'en Joan Ramis, de 1815, sobre les mesures de Menorca, perquè en aquell moment és antic, llavors no hi ha una mesura unificada com és litre per totes les begudes, sinó que cada producte tenia la seva mesura. És molt curiós això. I també sòlids i tot. Per la part dedicada a líquids conté apartats relatius al vi, a l'aiguardent i al rom, i també una breu referència al gin i als russolis, que es venien al major per lliures i a la menuda per tasses, que són les seves mesures. Ens torna a sortir, entre altres, al gin. Bé, s'ha dit moltes vegades, o s'ha intentat dir en aquest mite del gin que era tot molt secret, però realment no és cert. Les fórmules per fer ginebra eren molt conegudes i esteses, tant és el punt que en un llibret d'aquesta època, Nou manual de cuinar en tota perfecció, editat a Barcelona el 1805, hi ha receptes de cuina i després al final hi ha 28 licors en receptes. La majoria són licors dolços, com senís, sementa, s'absenta i els russolis. I els dos únics licors no mediterranis són el ginebró i el curaçao, que tots es feien amb aiguardent prova d'oli, i tots dos veiem que són de procedència holandesa. I per tant, això és a Barcelona. Per tant, això podia haver arribat perfectament a Menorca. Per tant, no hi havia cap secret en com fabricar una ginebra, o destil·lar l'hem, millor dit. Una altra cosa molt important d'aquesta època de canvis són els canvis en la destil·lació. La destil·lació és un procés físico-químic que té canvis importants. Les antigues tècniques de destil·lació fins a aquest moment eren poc eficients energèticament. Vol dir que necessitava molta calor per aconseguir begudes de grau. Per tant, les begudes no tenien molt de grau. La destil·lació va millorar amb l'alambí de Chaptal el 1790, que va permetre obtenir ja espirituosos de major grau i puresa. I aquest alambí se divulga a Espanya el 1816. I l'alambí d'Allen, del 1801, i perfeccionant per Berards i Blumenthal, el 1813, va introduir la rectificació contínua. I a Catalunya ja eren coneguts aquests alambits entre el 1815 i 17. I a més, és molt important que el 1832 s'introduís la doble columna de destil·lació i aquesta va transformar la manera d'elaborar la ginebra. La ginebra ja se fabricava abans, però era una altra ginebra. Eren ginebres, potser, com la ginebra holandesa. I aquí és quan neix el dry gin, que és el gin com el bevem actualment, com s'assembla a la nostra ginebra. Per tant, els ingleses no podien haver duit el dry gin perquè no existia. És un producte que es crea posteriorment. Molt bé, quan sabem quins licors estaven movent per Mo, que és el punt on tenim més informació, en quantes que sortien d'esport, tenim un llistat de gèneres sortits entre 1805 i 1809 i les úniques begudes alcohòliques que sortien fora és el vi, especificant de vegades que era negre, el vinagre, l'arrop i el xarop. En quant a les importacions, a la premsa local entre 1811 i 1821 van apareguent licors i jo vaig fer l'estadística i m'ho surt que la principal compra era de vi, amb el 47%. I a continuació, l'aiguardent, com és lògic, amb un 34,4. Després apareix el rom, que el tenim ben conegut, i la cervesa només amb un 3%, que també és una beguda que apareix ara de nou. El diari del Capità Roca, que és una font molt important i cobreix tot el període del 1776 a 1826, i ell, com a gent relacionada amb la mà i amb esport, recull minuciosament els productes que s'importen i s'exporten per esport de Mo
i les úniques begudes alcohòliques que esmenten són el vi i l'aiguardent. Per tant, sí, hem vist que hi havia alguna cosa de gin, però una cosa tan marginal que pràcticament no és esmentat per ningú. I finalment tenim l'esquadro d'aquesta època, l'esquadro del Museu de Menorca, on veiem en una de les arcades un alambic, i aquest alambic que es veu, a més, ja és com el que he mostrat abans, d'aquests primers alambics ja perfeccionats del segle XIX. Per tant, m'ho esquadra molt amb el tipus d'alambic, si m'hi han com és, doncs allà ho veiem, he posat imatges, entenc més, i són alambics d'aquesta època, com és lògic. Molt bé, però això era centrada i arriba el 1820 i Menorca pateix una forta crisi. I això canviarà bastant les coses. Aquesta crisi es deu a que Menorca fins aquest moment s'havia especialitzat en importar blat de països productors, Nord d'Àfrica, Mar Negre, i per vendre-los sobretot al port de Barcelona. I això creava una gran riquesa que en aquest moment es trenca. No d'un dia per l'altre no se pot fer aquest comerç i se crea una gran emigració i pobresa. Llavors això alterarà un poc les coses. I un segon canvi és que la marina americana va fixar el seu port d'hivernada. Entre el 1815 i el 1845. Per tant, tenim que sí, s'han anat els inglesos, però el seu buit, entre cometes, l'ha omplert els americans. Per tant, seguint tenien esport de mort mariners estrangers. I a més, els francesos, quan el 1830 conquereixen Alger, empren bastant esport de mort. De fet, hi arriben a llogar a Silla del Rei i és un punt de bastant de pas. Els americans, aquests que quan venien, solien estar uns 3 anys. I com que eren gent de cultura, escrivien llibres. I tenim bastants d'aquests llibres i expliquen les seves experiències i sempre hi ha un capítol dedicat a mort. Llavors es expliquen un d'ells que Mo es va convertint en el Wapping de la Mediterrània. I Wapping era una infame zona portuària de Londres a la qual equiparen a Mo. I aquí diuen que hi havia grog shops. I el grog és el rom mesclat amb aigua i suc de llimona. Per tant, tornem a tenir una referència a mariners i ron. Un altre d'aquests americans, Schroeder, assenyala que en un carnaval els oficials van donar una festa on corria ponts de whisky. Per tant, és el que en aquesta època són diferents begudes que van entrar en pasport de mou. I Horner, que era un metge, explica com s'elabora el vi i l'aiguardent. Com el que feien encara xillencs era vi i aiguardent. Molt bé, però ens faltava una peça. I és que, a més de tots aquests, els holandesos també van ser presents a la seva flota entre el 1816 i el 1843. Pràcticament en paral·lel a la flota americana, també la flota holandesa també passa freqüentment per Port de Mo. Tan freqüentment que el 1818 van nomenar un cònsol. Per tant, és una presència rellevant. Els mariners, com els americans, eren assidus de les tavernes i abusaven de l'alcohol. I això ho tenim documentat. I a més, sabem que els holandesos en els seus vaixells portaven productes com ginebra, rom i cervesa. Per tant, tenim els holandesos que ens estan duent ginebra. Hi ha una estadística del 1848-58 de l'Ajuntament de Mo i apareix que apareix de licors aiguardent, licors de diverses graduacions, entre 20 i 34 graus, però no figura el gin. I a Ciutadella anoten fins i tot separat aiguardent i aiguardent de canya. Ja estan duent aiguardent de canya de l'Havana, però encara no es giren les estadístiques, no surt. I si mirant-se's, hi ha molt de llistats d'articles d'ús corrent que podem trobar en tot el segle XIX i a part de l'arròs, el blat i tots aquests, com a licors apareix el vi i l'aiguardent. Són els dos productes, dos licors xunis que surten. Cap més. Per tant, es nota molt que encara, com a licors consumits per la majoria de la població, només hi ha vi i aiguardent. Bé, i ara ja podem rellar dels primers fabricants de licors. El primer que tenim documentat, que precisament és el darrer que hem pogut localitzar, és Antonio Salcedo, que era propietari d'una fàbrica de licors.
i ell es queixa en una instància a l'Ajuntament de Mur dels perjudicis que patia el seu establiment per la construcció de la Costa del Carme, que és l'actual costa que va directa de la Miranda a les Voltes, la més curteta, que són pràcticament tots escalons. I aquesta és la costa realment que surt en el quadre de magatzems de l'Esport de Mur. I sabem que s'havia construït aquests anys, 1828-29. I la costa s'havia construït damunt d'una arcada del seu magatzem. Per tant, estava ben aferrat. Per tant, tenim un productor de licors aferrat a la costa aquesta. I això és pràcticament la posició que en el quadre hi ha una destileria. Perquè si miram el quadre, de les arcades, aquí hi ha més a la dreta, és on hi ha la destileria, que és on està diguet aquest senyor que té, ell té el seu establiment. Bé, en Salcedo era un dels membres de la comissió que havia dictaminat sobre la conveniència de la costa abans que se fes el 1820. Per tant, podem retrotreure com a mínim el 1820, segurament abans, la seva fàbrica de licors. Bé, aquí hi ha la instància que va fer, la intentaré llegir. Diu Antonio Salcedo, vecino i del comú d'esta ciutat, expone que deseoso de allanar las dificultades que se suscitan en el último mes de abril por haber levantado la barandilla de la nueva cuesta que se ha fabricado en los terrenos del Carmen. Porque solo bajas del oro rojo. En la parte lindante con mi almacén donde tengo establecido fábrica de licores hasta a la altura necesaria para ponerla cubierto de la vista de los transeúntes y de los insultos a que soy expuesto. D'acord? Per tant, queda molt clar que està tan aferrat allà que tothom el veu i que demana que calcin la paret perquè la gent no vegi la seva destileria. De fet, segurament estaria a l'altura de la sortida de la costa aquesta. Molt bé, a part d'aquest senyor, que coneixem per l'arxiu, els anuncis de la premsa ens donen més informació. En 1840, Sebastià Cirés se va establir a Barcelona i el diari El Constitucional diu que d'allà d'on ve, que és Mo, la seva fàbrica de licors, xarops i pastes dolces és coneguda per locals i estrangers. Per tant, és un segon licorer que se fa famós i de molt fa es vot a Barcelona. Més endavant, Ramon Vives, el 1859, anunciava la seva fàbrica de licores superfinos fabricados a l'estilo de França, que eren ron, cunyac, anisset bordó, marrasquín i chartrés, i licores ordinarios de tota espècie. I a partir d'aquí serà molt freqüent distingir entre el que són els licors que se diuen fins, que són aquests de tipus francès, i els licors ordinaris, que són l'argús dent i el que se fabrica aquí i la gent consumeix bàsicament. Apareix aquesta dicotomia. I aquest senyor, a part de fabricar, venia aiguardent d'importació. I això també serà molt normal que s'importi i se fabriqui. I que també se fabrica altres coses, com hem vist amb en Sebastià Cirer, que feia xarops, pastes dolces. O sigui, eren comerciants que feien diverses coses i no només eren destiladors de licors. El 1877, Joan Vives, que possiblement era el fill d'en Ramon, venia licors i Ginebra legítima d'Holanda, que això ho tornarem a trobar, Ginebra legítima d'Holanda, vermut, ron, canya, anissat de Mallorca i absenta per not. Aquest senyor, quan 4 anys després se van liquidar els seus béns, hi havia un alambí, és a dir, que és el que importava licors però també produïa. I aquest alambí el compraria Manuel Beltrán, com veurem més endavant. Però la destil·lació no estava limitada a molt, sinó que també es feia a altres pobles. Així, el 1873 es van subhastar els béns de Rosa Piera, del Castell, i entre ells hi havia un alambí de grans dimensions. O sigui, no era petit, era una cosa per produir alengròs. I l'any següent va haver una explosió d'un alambí en funcionament, que és una cosa freqüent, a l'O, i va provocar un petit incendi. Posteriorment, tenim aquest tipus de notícies de destil·lació desapareixen en els pobles,
I això jo crec que es deu a el declivi de la vinya menorquina, que a partir del 1862 va degut a l'oïdi, va anar molt a la baixa, i clar, si se, deix, si se fa molt manco vi, doncs hi ha molt manco vi per fer aiguardent, perquè sabem que feien el vi que es perdia. A la qual això va causar la ruïna de la fabricació d'aiguardent, que era la majoritària. Molt bé, tenim la gran font del segle de nou, l'arxiduc Lluís Salvador, i la dècada del 1880 ell ens diu que hi ha 9 destileries, i que és tan minuciós, doncs hi ha 4 a Mot, 3 a Aló i 2 a Ciutadella. Per tant, és una producció extensa. I ens diu que fan 10 tipus de licors, i ell diferencia entre dues castes. Hi ha uns que són tradicionals, que són 3, l'aiguardent i l'anissat, que diu que són corrents des de temps antic i en decadència, i un altre, el gin, que és conegut des de feia molt de temps, que es fa en grans quantitats. Per tant, sembla que l'aiguardent i l'anissat són molt antics i aquest ho és, però no tant. A part, ja, l'altra part són els licors moderns, que són moderns, que són el palo, el marrasquí, la menta, la rosa, l'anissat de Santa Maria, el conyac i el ron. I el que és curiós és que l'arxiduc, si ho diu, remarca la qualitat d'aquests licors d'importació, d'imitació estrangera que fan els menorquins. I l'arxiduc tenia món, per tant, si diu que són de qualitat, podem estar segur que ho eren. Bé, un altre licorer és Josep Ponsatí, que el 1879 s'anunciava el Camí del Castell, una fàbrica de licors, aiguardents i begudes gasoses, diversos productes. I també oferia el mateix tipus de licors dels Vives, que complementaven la producció de refrescos i sifons, com veiem, poliactivitat. I al mateix temps importava vins, Madeira, Porto, Màlaga i Xampany, i espirituosos, conyac, aiguardent de canya legítima de Cuba i groc de Morel, de la mateixa tònica. I aquest senyor, a l'Exposició Universal de Barcelona de 1888, destacava per seu vermut a la quina. I per tant destacava que li van donar una medalla de plata. Per tant, tenim corroborat l'afirmació de l'arxiduc que se feia bé, perquè això és perfectament coetani, el llibre de l'arxiduc. El 1892 va posar a venda la seva fàbrica i va oferir a qui li comprés, li mostraria com fer els licors i els refrescos, a la qual se remarca que secret hi havia poc, perquè això s'explicava doncs, a qualsevol. I ja trobam, hem d'explicar Manuel Beltrán Pujol. Bé, el 1885 sabem que les dues principals fàbriques d'aiguardent de Mot tenien una producció de 20.000 litros. Un d'aquests dos segur que era Manuel Beltrán, l'altre segurament el ratllarem després, i aquest senyor havia adquirit el 1.004 anys abans el seu local a Joan Vives a Portal de Mar, per tant, propet d'esport. I venia vins i licors nacionals i estrangers d'importació. Però el 1884 el seu alambí patí un petit incendi, com he dit, eren freqüents els incendis d'alambins, i segons l'arxiduc que l'esmenta, fabricava senics i higiènic estomacal des del 1883. Bé, aquest licor serà molt important. I d'aquest licor feia publicitat des del 1885 va tenir un gran èxit, i de tant que l'exportava a Cuba i als països de Sud-amèrica, ni que fos en petites quantitats, ja en aquesta època, I també va anar a l'Exposició Universal de Barcelona, el 1888, i el 1891 va anar a París i a Londres, i el 1901 fins i tot va anar a parar, a Brasil. Per tant, és el primer que surt d'Espanya i és això, aquests licorers que tenen una producció capaç de sortir mostratger fora d'Espanya. Segurament el segon gran licorer de Mot era aquesta família Pons, dic família però són bastant de licorers que, per cert, coneixem bastant bé. El primer d'ells, que era família Pons però el seu malnom era Fornero. El primer Fornero devia néixer poc després de 1800 i cap al 1849 va adquirir a Ciutadella un llibret sobre la fabricació de licors, que com que té la llei ho veiem, i probablement era de Ciutadella, però es va traslladar molt per aquesta època i allà van néixer els seus tres fills, Josep, Rafael i Jaume. Tots tres fabricaran licors. En 1876, J. Pons Germans Fornero, que devien ser Josep i Jaume, venien Ginebra Legítima d'Holanda a Mot. Torna a sortir Ginebra d'Holanda.
I el 1880 venien vins, garnatxa, xerès, mistela i licors importats, rossolis, menta, anisset de Madrid. El 1876, Jaume Pons Borràs oferia vins i licors similars a un local de la Costa de l'Abundància. Sembla com si s'haguessin separat en Josep i en Jaume. El 1882, Jaume va traspassar el seu negoci, que a més dels licors tenia un alambí, per tant, era productor, al seu germà Rafael, el tercer dels germans. I a partir d'ara serà qui tindrà protagonisme. El 1889, Rafael es va traslladar al local on el 1876 tenien el seu magatzem els germans Fornero. Probablement que ells mateixos se van borinant pels mateixos llocs. I anuncia la seva fàbrica de licors amb un complet assortit d'espirituosos. I allà, qui són d'importació, com la ginebra holandesa, sempre holandesa, i locals, absenta i ginebra d'amor. Per tant, anuncia ginebra d'amor, però també anuncia absenta d'amor, per la qual cosa, diguem que estan imitant licors de fora. I aquest anunci del 1889 és la primera vegada que s'anuncia el gin. Per tant, ja el tenim aquí. Val? Per tant, és el primer anunci de gin i és molt a finals del segle XIX. I aquests anuncis se van perllongar fins al 1895. Però què passa amb aquests anuncis? Que en Rafael, de fet, està fent front a la publicitat que feia en Beltrán de l'estomacal, recordem, des del 1885. Val? I què fa en Beltrán? Pues en Beltrán, el 1892, publica un anunci on diu que ell també fa llit. A la qual veiem que hi ha una competència entre germans, després entre en Beltrán i en Rafael, que això està molt viu, amor. I hi haurà més. El 1893, Josep Ponsintes, que era el fill d'en Josep, d'en Josep d'aquest fornero, que s'havia mort 10 anys abans, obre la Confianza, fàbrica d'aguardientes i anisados i licores. I què passa? Que l'any següent van coincidir a la premsa els anuncis d'en Josep Pons, aquest, com moderna i acreditada fàbrica, s'acabava d'instal·lar, i el seu concu Rafael, que era antigua i acreditada fàbrica. És això, que fins i tot entre familiars se feien la competència. I en Josep Pons, el 1901, va llançar al mercat un anís higiènic estomacal, com és que feia en Beltrán, i l'any següent va fer una publicitat on oferia també anís imperial regente i ginebra Fornero. S'estan prenent de sèrio això de la ginebra. I la fàbrica ara era a la carretera de Mont Ciutadella i també tenia una botiga al carrer Bastió. O sigui que ja és un poc gros perquè té separat fàbrica i botiga. Bé, el 1903 va presentar els seus licors a l'exposició hispanoamericana de Barcelona, on també hi va anar en Manuel Beltrán. I el 1911 és un altre que també va a Amèrica. Va a l'exposició de Buenos Aires i li dona una medalla d'or. I això a ell li va encantar i va fer una publicitat i una campanya publicitària que va durar 3 anys fins al 1914. I aquí hi ha l'anunci on se veu un bòtil d'aquest estil modernista i que és el seu anís higiènic estomacal, però també anís a Espanya, fabricat per ell, a la rampa de l'Abundància. La rampa de l'Abundància, que recordem que està just en el peu d'Esport de Molt, també, per allà on hi ha els magatzems, perquè moltes fàbriques d'aquestes estaven en aquest prop d'Esport de Molt, si no en Esport. Això és que és on s'havia traslladat aquesta destileria, que primer estava a una altra banda, hem vist. I allà hi va estar actiu fins al 1930, quan es va retirar, i moriria el 35. Per aquest senyor el coneixem molt. Fins i tot tenim la seva fotografia, perquè un descendent seu és viu i ens ha mostrat la fotografia i els quaderns on hi ha les seves receptes de licors. Aquestes famoses receptes, sabem perfectament quins són. Són 5 quaderns que jo els he comptat i hi ha 231 fórmules diferents. La majoria són d'aiguardents i licors, 95, però també hi ha vins generosos i altres articles. Els licors són a 3 llibretes, del 1895, 97, 1901. La quarta, que és posterior, del 1900, és sobre vins i la darrera de xarops i refrescos. I en les llibretes se xerra de 2 alambins, un de 400 litres, un gros, i un de 25, per produccions més reduïdes. Les dues primeres llibretes són les que tenen les receptes més antigues.
I algunes, comparant, es veu que surten o són molt inspirades en la llibreta aquella del 1849, que sabem d'ella precisament perquè també m'ho ha deixat aquí en Víctor Barber Pons, que és aquest descendent d'en Pons. Estava en la mateixa documentació. I són antigues perquè apareixen mesures antigues. No són en litros, sinó que són en lliures i unces, i en dos d'entrar a emprar l'escala de graus actual de 100 graus és una escala de graus Cartier que té manco graus, que és una escala arcaica, diguéssim. I aquí ja s'ha portat de la primera llibreta, libro práctico, o sea, escrito por la experiencia para hacer toda clase de aguardientes, anisados, ginebras, ron, coñac, licores finos, vermut, jarabes. Mahón, 1 de enero de 1895. I què hi ha? Bé, de fet, en realitat, Josep només feia 20 licors diferents. És comptant qualitats i variants que apareixen en 100 receptes. Val? I són els licors que en Josep Pons anunciava en els seus anuncis, com és lògic. I hi ha moltes receptes de gin i de ginebra d'Holanda. Però la diferència entre gin i ginebra d'Holanda, com hi ha, i ho veiem perfectament, és mínima. Tenen els mateixos ingredients, ginebró i pell de llimona, i es diferencien en la major quantitat de baies de ginebró que té la holandesa. A part, la graduació de la holandesa, que són 48 graus, és superior a la de gin, i en el gin hi ha una evolució, perquè augmenta la quantitat de ginebró, o sigui, s'atraca a la ginebra holandesa i llimona, i també disminueix la graduació, fins que es fixa en 42 graus. Clar, i això és significatiu perquè la ginebra actual té 38, amb la qual se nota que els licors d'abans de segle passat eren més forts que els actuals. Bé, aquí tenim, per exemple, una recepta, imitación a ginebra holandesa. I ells són conscients de que estan imitant la holandesa. I aquí hi ha ginebra del país i ginebra de pota, l'arxiduc ho diu, que la ginebra del país també se li diu de pota, i també hi ha les receptes i no són molt diferents de l'anterior. Bé, a part del gin, hi ha molt d'anissos secs i dolços de diferents qualitats i graduacions, i anissos aromàtics, com la flor d'anís, de la qual hi ha la variant flor de Menorca de 45 graus, com he dit, licors forts. L'anís higiènic estomacal, aquest que li van donar el premi, és fet a base d'anís estrella i s'afegeix camamilla, clau i safrà. Tot un clàssic. I els conyacs són imitació. No són autèntic conyac, sinó imitacions fetes a partir d'alcohol. No desví. I hi ha dos varietats d'absenta, la de Meaux i la francesa. I es fan o bé amb una essència d'absenta, que és un poc artificial, donzell, o bé més autèntica amb plantes medicinals, quan se fa absenta realment, amb donzell, herba lluïssa, fonoll, espígol. Hi ha tota una recepta de com fer absenta. Bé, els russolis eren licors bastant populars. És els que avui en dia coneixem com xupitos, que són licors dolços de gustos, de poma, de préssec, doncs això, ja fa molt de temps ja era famós i l'idea en russolis. I hi ha nombroses receptes de vins generosos. El principal és el vermut, que hi ha diferents castes, corrent, rossi, cinzano, per tant, ells feien de tot. També hi ha fórmules de xerès. I en ocasions es refereix al vi que ell elabora. De fet, hi ha tot un quadern. I dues receptes són de vi de Llumassanes, i en què per fer-lo abans de fermentar es fa bullir el most per concentrar-lo, i hi ha el vi verge i el vi de panses que es fan encapsulant, que vol dir afegint alcohol i aromatitzant vi blanc. Per tant, és un senyor que domina la fermentació i fins al punt de decebre tots aquests trucos per fer licors derivats del vi. I el darrer quadern és el de xarops, que hi ha orxates, llimonades, essències, olis essencials, altres productes, i entre la documentació que ens ha deixat el seu descendent, hi ha aquesta etiqueta de xarops que ell feia i li posava aquesta etiqueta. Jo de Ponsintes, Mahó, jarabes finos. Molt bé, ara ja podem passar a tenir una panoràmica de quina és la situació del gin a final del segle. Bé, tant l'Arxiduc com Riudavets, que són les dues grans fonts, informen que en aquesta època les importacions d'aiguardents i licors seguien sent molt voluminoses. Per tant, segueix la tònica d'importar molt. De fet, la dècada de 1860 hi havia un apreciable tràfic a Esport de Meaux, sobretot de sucre i aiguardent de canya que els menorquins duen de Cuba i el venien a Barcelona.
El 1863 surten unes petites anotacions relatives a si Ginebra i a Ron, però la importància és marginal. Per tant, veiem que de moment la Ginebra té molt poc pes. I les importacions d'aiguardents i licors, de fet, no és que n'hi hagués, és que n'hi hagués, n'hi va haver de cada vegada més entre el 1857 i el 1920 que acaba l'estadística. O sigui que era creixent. L'aiguardent de canya va arribar a suposar el 30% del total. O sigui que els menorquins se van arribar a acostumar a l'aiguardent aquest que venia de l'Havana. El que passa és que quan va venir la guerra de Cuba va anar minvant i després de la independència supos que devia ser un article ja més car i desapareix. Per tant, són ben que s'estan provant licors i no, ja no és només l'aiguardent, sinó altres licors, però poden desaparèixer, com va passar a l'aiguardent de canya. Bé, per saber un poc el que la gent bevia, jo el que me vaig dedicar és a agafar... En el 1896-97 va haver moltes aprensions per frau de consums, perquè l'entrada de licors s'entrava de contraband, i quins són els licors que s'estan aprenent? Bé, ara ja el vi és marginal, és un 3%, i el principal és l'aiguardent, que segueix sent l'aiguardent, 27%. Però ja fins i tot el passa l'alcohol de 34 graus, que no era alcohol per desinfectar, era alcohol que es bevia, perquè la gent bevia alcohol. No, és de 34 graus, no de 90, és un alcohol que es beu. I a continuació ens apareix la ginebra, sí, té un cert pes, però bueno, està quasi al nivell de l'aiguardent de canya, que té els de 7%. I ja el que és menor és sanisat. Per tant, veiem que la ginebra sí, és un dels articles ja de consum, però no és majoritari. Hi ha un ventall de licors que estan bevent els maonesos de l'època. En aquest moment, alguns comerços de Mo anunciaven licors i normalment eren de centre i la publicitat se concentrava en èpoques festives i s'oferien els productes d'importació que hem vist. Com a excepció, el 1897, una drogueria d'Esquerra Infanta, baix de tot, a més d'aquesta importació, venia aiguardent sec, ginebra seca i palo del país, que són aquests licors, diguéssim, extraordinaris, perquè les d'importació són els fins. Bé, com una altra font que hem pogut trobar és Àngel Ruiz i Pablo, que escriu sobre moltes coses de costums del país, però té una narració que es diu Los Porches, del 1888, que descriu la taverna d'aquest nom, segurament del castell, on indica que, por supuesto que no figuren en la estantería ni el Oporto, ni el Jerez, ni el Champagne, ni el Montilla, sinó algunos nada finos, és a dir, ordinarios, licores del país, venenos lentos conocidos con los nombres d'aiguardiente, caña, gin i anisete. Veiem aquesta dicotomia i que hi ha també, entre d'altres, figures gin. Bé, Ruiz i Pablo va incloure el mot gin entre els anglicismes de Menorca en la seva comunicació al Congrés de la Llengua Catalana del 1906. I és la primera lligam que trobam entre els gin i els anglesos. Però pensem que en aquesta època, que està vinculat també amb les reivindicacions del Port Franc i tot això, és una època que s'està idealitzant la dominació anglesa. I això és molt conegut. És una època que ja se mira amb molta nostàlgia, diguem que bé que estem amb els anglesos. Una altra narració d'en Ruiz i Pablo, A quan se perd seina, publicada el 1926 però que està ambientada en el segle XIX, introdueix un personatge que diu que és devot del vi, el gin i l'aiguardent i tota casta de líquid en tal que no fos aigua. Per tant, veig que això, gin i aiguardent, n'hi ha de tot. Bé, ha sortit diverses vegades que la ginebra que ve de l'exterior sempre és holandesa i és la que imita en Josep i tot això, no? I de fet es destacava amb el qualificatiu de legítima. I alguna ocasió s'indica sa marca, se diu que és ginebra la campana, de Kelly companyia, i se diu que també n'hi ha de classe corriente, no? Però vull dir que s'està important, diuen que estan important licors d'Holanda. I és bé això? Doncs sí que és bé. Quan fa pocs anys se va dragar el Port de Mo, es van rescatar envasos de ginebra. O sigui, ja veiem que tan beguts anaven que se'ls hi queien al port. I d'on eren? De la factoria
Blankenheim i Nolet, de la ciutat de Schirman, que era un dels principals centres productors d'Holanda i que va funcionar entre el 1853 i 1891. Per tant, tenim una prova tangible de que la ginebra d'Holanda va venir a Mo. I és més, veiem com és aquest recipient. Aquest recipient és molt semblant, si no igual, als populars canecos. I què eren els canecos? Fins fa 30, uns 40 anys, la gent majoritàriament no bevia ginebra envasada, sinó venia ginebra a granel. I anava a la botiga amb aquest caneco, que devia tenir un litre i mig, dos, i l'omplien de gin. Per tant, i què va fer Gin Xuriguer quan va fer els seus envasos? Va copiar el caneco. Primer ho va fer en ceràmica i després de la ceràmica va fer un igual en vidre. I va ser en Xuriguer, com veurem a continuació. Per tant, veiem una continuïtat d'un envàs holandès al gin que estem bevent avui en dia. Val? I és holandès. Bé, però a partir del 1911 hi ha com un trencall a la història econòmica de Menorca, i és que fins aquí, des del 1850, fins al 1911, havia estat una època de progrés econòmic. Se supera la crisi anterior i tot va millor. Però a partir d'aquí i fins a la Guerra Civil, Menorca pateix crisis recurrents. I això es nota tan senzillament com veure la demografia. Menorca passa del 1877, que té 34.600 habitants, al 1910, que té 42.000. I després, en 20 anys, disminueix en 500 habitants, 41.500. Com que el creixement vegetatiu mos duria a créixer, vol dir que va haver emigració, que va haver bastant de menorquins que van sortir en aquesta època. Això és senyal de que no se podien guanyar la vida aquí. De fet, la dècada anterior a la guerra són nombroses les notícies sobre emigració de menorquins que migren a Alger, a Sud-amèrica, a Barcelona, segons les conjuntures, a una banda o l'altra. Per tant, és una època que ja no hi ha tanta alegria econòmica i hi ha també canvis en el consum d'alcohol. Una topografia mèdica de 1914 ens diu que disminueix l'alcoholisme, aquest alcoholisme tan arrelat que ratllava en el segle XVIII, i que se substitueixen els espirituosos per begudes més, per cafè i refrescos, i que està avançant el consum de la cervesa que s'havia introduït a finals del segle XIX, que és manco grau. Per tant, estem veient que la situació està canviant. Tenim una descripció dels carnavals de Mo del 1924 i es comenta que els bebedors estan inspirados por la manzanilla olorosa, el anís pastoso o la ginebra destemplado. Que todo, de todo hay un poco. De todo. Vol dir que és un moment que no hi ha cap licor que predomini. La gent està bevent coses molt diferents. Ja només serà el 1934 que un altre escriptor, Manuel Amat, que fa un reportatge periodístic, i va trobar al Club Nàutic de Ciutadella quatre gots de ginebra, un acordió i uns quants fabricants de calçat prenent el cafè. Bueno, aquí ja mos ratlla com si la ginebra tingués més protagonisme, però estem ja quasi a la guerra, quasi a la guerra. De fet, a la dècada de 1930 es comencen a exportar petites quantitats de ginebra a Palma i a Barcelona. O sigui que molt a finals dels 30, ben que la ginebra treu bastant cap. Tot i que en aquesta època la publicitat de licors es redueix molt, tenim aquesta d'Estrocadero, que era un clàssic cabaret que hi havia dalt d'esport, i per el que anunciaven era conyac, manzanilla, jerez, com el que diu dels carnavals, no? Una mica de tot. A part, només hi ha els anuncis de Manuel Beltrán. I és que hi ha una segona generació de Manuel Beltrán. Manuel Beltrán Llebrés, que és el fill de Manuel Beltrán Pujol, el fundador, i aquest home seguia fent estomacals, que era el que havia donat fama a son pare, però comença a produir imitacions de licors d'importació molts més. Anís, crema de cafè, de cacau, de vainilla, curaçao, chartrés, benedictín... Aquest amplia sa gamma. I més tard, whisky, rom i ginebra a la campana. I els únics licors locals són els anissos i el palo, perquè en Beltrán, com abans, mai anuncia gin. Beltrán se va... Ell, el seu, era l'estomacal, fer altres coses, i el gin, si el produïa, no l'anunciava.
De fet, tenim un reportatge que va sortir a la Voz de Menorca el 1926 de les seves instal·lacions i diuen que hi ha un magnífic alambique de fabricació francesa, com ben sempre és la referència, modelo muy perfeccionado, muy preciso científicamente, que permetia obtenir licors d'una gran finesa, licors finos i exquisitat, que rivalitzaven a les més acreditades marques nacionals i estrangeres. Però també que no està fent licors ordinaris, està fent els licors fins. De fet, Manuel Beltrán feia molt d'anuncis i el 1927 va llançar l'anunci de l'àguila, de l'anís estomacal, que és aquest anunci tan espectacular que surt de la època de l'any. I aquest senyor també va anunciar alguns dels seus licors a la guia turística de Menorca del 1932. Després rellenem d'aquesta guia, surt un anunci de Manuel Beltrán, però sempre lligat a l'estomacal. L'estomacal seguia sent un clàssic i era el gran licor de Menorca de l'època. De fet, el 1934 aquest licor va ser servit en un banquet que va oferir el Foment del Turisme, que s'havia fundat feia poc, a una comissió del Parlament Espanyol que va venir a Mó. Val? Per tant, és el licor que ofereixen així com cosa de mostrar estomacal, val? No gin, estomacal. El 1930, deia que la seva producció era de 25.000 litres, que per l'època era bastant, i a partir del 25, cada any estava enviant a Sud-amèrica un mínim de 100 caixes, és a dir, de 1.200 litres. Però hi havia altres fabricants de gin. De fet, el 1907 comença les seves activitats Llorenç Pons Florit, que feia el gin Son Petit, que encara és una marca que molt sona, i el 1925 va obrir a Ciutadella la destileria L'Oriental. I feia diversos articles. S'estomacal Casellers, s'estomacal, tothom intentava fer estomacals, Sanís Flores de Menorca, i continua. I la singular bebida, coneguda con el nombre de Ginebra, gin, producte de Menorca, Mahón, i molt apreciada entre l'elemento obrero. O sigui, Ciutadella sabia que la Ginebra venia de Mó i qui ho estava consumint? L'element obrer, que és el que estem veient en aquesta època ja més de crisi, que hi ha més industrialització, més proletariat, doncs el gin és una cosa que sabeu que el consum és de classes, no, classes baixes, podríem dir. El 1930, l'Ajuntament de Ló va autoritzar el comerciant Bernat Villalonga per emprar la llei del municipi en una beguda que es deia Old Troth Gin, que significa gin d'antiga fidelitat. I tenim una altra referència del gin amb els inglesos. I ja és això, segle XX, molt endavant. O sigui que sí que ara, a principis del segle XX ja apareix una referència als inglesos sense cap explicació, però que no és ni des de 8 ni des de 9, és des 20. I bé, aquest comerciant el 1941 encara anunciava la seva fàbrica i magatzem d'aiguardents, licors i vins. També feia altres coses, com formatges i llanes. Val? Bueno, i també hi ha una darrera nissaga de Fornero, igual que es Beltrán, però aquí són diversos. El fill d'en Rafael Pons, aquell que és el primer que ho havia anunciat, en Pere Pons Escudero, devia començar per seu compte quan va morir son pare, cap al 1897. El 1911 tenia la destileria Es Moll de Llevant, en esport, i segons els censos de la Cambra de Comerç venia licors al carrer de la Infanta, fàbrica i botiga. Quan va morir l'any 31, se'l qualifica de reputat comerciant i industrial dedicat des de feia molt d'anys a la fabricació i venda de licors. Era una cosa rellevant. I en sant necrològica se diu que era propietari agrícola, també tenia bestiar, d'en Fornero, cotaina d'en Fornero, que era el malnom de sa família. El va succeir el seu fill Rafael, veiem una successió de Rafael, Pere Rafael, molt, molt típica. Rafael Pons Carreras, i aquest és important perquè va en aquella guia turística que Beltrán hi és, doncs ell també, i quin anunci posa? De gin. I aquest realment és el primer anunci de gin de sa història. Perquè el que hem mostrat fins ara realment era un llistat de preus. No era ben bé un anunci, era un llistat de preus. Aquest sí que és un anunci de gin d'en Rafael Pons Carreras, que a més ja diu que fa altres coses, fa aiguardents i altres licors, a part de xarops. D'acord? Per tant, aquí tenim el primer anunci de gin que mai ha sortit i després veurem altres. Per què? Perquè ve la Guerra Civil i la Guerra Civil suposa un altre trencall important en la història de Menorca. I és important per gin.
perquè a partir dels anys 40 el gin ja serà la beguda alcohòlica menorquina per excel·lència com la coneixim avui en dia. De fet, el 1941, els primers diaris Menorca, Beltran s'anuncia, però anuncia fàbrica de licors. I tres anys després ja anuncia gin Beltran. I els mateixos, però els mateixos temps no ets únic, perquè Pons Martí ofereix el seu gin. Per tant, veiem que si antes eren fàbriques de licor i aigordents i no sé què, ara és gin. Tothom ja, estem bé als principis dels anys 40 i tothom ja està fent gin. Però no són els únics. El 1247 comencen els anuncis d'aquests dos fabricants. Un és Llorenç Florit i el seu gin Son Petit, que es té des de l'any de 7, val? I Miquel Pons Justo i el gin Xuriguer que apareix en aquest moment. I aquí hi ha aquest primer anunci de gin Xuriguer, molt semblant a com ja és l'actualitat. Ara ho comentarem. Però no, no és únic, perquè també el 1956 Rafael Petrus Daló anuncia gin Mica. Abans segurament ja en feia, això és un anunci. Bé, totes aquestes empreses diferents de gin van perdurar fins als anys 80. Tot i que la indústria licorera realment tenia un volum reduït aquests primers anys, un informe de l'any 65 indica que sí, ja hi havia 5 fàbriques, 3 a Mó i 2 a Ló, però en total eren 13 treballadors. I les dues principals, des de luego, eren Beltran i Xuriguer. Anem a veure Xuriguer, que és el nou subjecte que apareix ara. Bé, Miquel Pons Justo havia començat a fer feina l'any 28 amb Pere Pons Escudero, en Fornero, aquest, i després amb el seu fill Rafael. I va arribar a ser s'apoderat de l'empresa. O sigui, realment ell, no té sa, ell es té en la part més administrativa, al principi, antes de la guerra. Però després de la guerra, hi ha un, i en Rafael torna a fer gin, però què passa? Que tot d'una hi ha un incendi. Un incendi destrueix les instal·lacions i ell hi mor. Ja havia dit que els alambics, incendis, era una cosa molt freqüent. Però mira, d'un d'aquests, el darrer Fornero mor, perquè Pons Justo no té cap relació familiar amb ells. Bé, Pons Justo va intentar que els familiars seguessin en sa fabricació, els fabricants li diuen que no, que tenen molt mal record, i bé, se decideix posar pel seu compte l'any 45. I aconsegueix, clar, ell, era, com que era apoderat, sabia què compraven, com ho feien, o hi ha vist cada dia, i reprodueix el gin de, que feien el Fornero. I és aquí on apareix aquell molí, dos anys després apareix un anunci, aquell bòtil, que és el bòtil que hi ha hagut molta continuïtat en gin Xuriguer, és el bòtil de... ell procedia del molí d'en Xuriguer, que està del Mó, i li posa aquest molí i va adoptar... El curiós d'aquesta etiqueta que he vist des de l'any 47 és que té una visió moderna, perquè la imatge predomina sobre els texts. Sempre tenim ficat el molí d'en Xuriguer en el cap i això és mèrit seu, perquè això té molt més impacte que la lletra, la pura lletra, i és la modernitat que va tenir en Pons Justo. Bueno, i què passa amb en Beltran? Bé, en Beltran, durant la guerra, va començar a destilar vi mallorquí, que aconseguia de contraband, i amb ell feia gin i el venia. I, però l'any 40, com hem vist, la publicitat se centra en el gin, però clar, ell realment era productor estomacal. I a partir dels anys 50 doncs, pensa, bueno, el més dolent ha passat, anem a seguir el nostre, que és l'anís estomacal. I l'introdueix, pren protagonisme. De fet, torna a publicar l'anunci de l'Àguila l'any 57. Vale. Però què passa? Que això va desapareixent i desapareix l'any 63. Vull dir que no se pot tornar enrere. Aquest intent de recuperar el gran licor nostre, que és... No. Les coses han canviat. Ara és el gran licor nostre, ara és el gin. Bé, en Beltran, al principi, aquest sí que ha tingut molt de canvis. En l'etiqueta hi havia un toro, com es pot veure, i els anys següents va passar a representar Silla de Menorca. També se'n va, al principi era prismàtic. Era com els bòtils que hi ha de Larios, de Gordon, d'aquest tipus de ginebres espanyoles. Doncs això és el bòtil que emprava en Beltran, al principi. Des de l'any 70, què fa? Copia els envasos de Xuriguer. O sigui que Beltran és com un camaleón, no? Va canviant. Ho veurem amb altres coses. Però ell al principi feia ginebres com les que feia a Espanya. I més tard va afegir la llegenda de ressonàncies britàniques Port Mahon, que al principi no hi era.
I és que i durant molts anys a casa va tenir una segona marca, eh? Tenia, i que al principi es deia Jim Nelson, després va passar a ser Jim Beltran. I havia un, aquest Jim Nelson tenia una etiqueta que pretenia ser de Salmirai Nelson, per vincular-ho amb els inglesos. I és en aquesta època, realment, quan neix la reivindicació forta del vincle del gin amb la dominació britànica. Així, la primera vegada que ho llegim és en un especial dedicat al turisme l'any 60, que diu les primeres destilacions de gin se remonten a l'època de les ocupacions estrangeres del segle XVIII. Andreu Murillo. Ningú ho havia dit fins llavors. La primera vegada que se sent. Vull dir, allà la guia de Josep Pla, que és molt anterior de l'any 48, Josep Pla no diu per res, que és gin, ni esmenta el gin. En una guia de l'any 65, quan ratlla el gin, diu utilitzant-se per a su elaboració fórmules del siglo XVIII aprendides de los ingleses. Aquí se tiren a la piscina del tot. I una guia diferent del mateix any en anglès diu, en anglès, que el fundador de sa casa Beltran va aconseguir una recepta anglesa que ha romàs a sa família des de llavors com un secret fèrgiament guardat. També neix aquest mite del secret. I diu, sa guia, que el Jim Lord Nelson, que aquí tenim una etiqueta, s'assembla més a sa ginebra anglesa. I això, clar, hi ha publicitat en aquesta guia i es nota que és qui ha fet sa guia està emprant sa publicitat. I antes no vos he dit que, si vos haguéssiu, a veure si ho puc fer. Sí, mira. En aquest bòtil de Jim Beltran, que és anterior a l'altre, posa des de 1790, vale? Ara aquest ja és Dry Gin 1716. En pocs anys han fet retrocedir la recepta del 1790 a 1716. Quan, i a més Dry Gin, quan sabem que el Dry Gin no existia fins 100 anys després. Per tant, se nota que la llegenda s'està fabricant. Bé, què passa? Que en aquesta època ja hi ha turisme i les visites dels turismes a les destil·leries són una cosa molt corrent. En el port de Moll de Llevant, Moll de Ponent, Beltran, Xuriguer, els turistes van allà a provar el gin. I quins són els principals turistes? Els anglesos. I què fan les destil·leries? I rivalitzen per veure quin gin té un gust que està més adaptat al paladar britànic. I ho diuen, no, és que el meu és que els anglesos els agrada més. Hi ha una competència per captar els inglesos. Bé, està havent canvis. Des de finals de la dècada de l'any 50 s'està associant el consum de gin amb els combinats. Primer és la pallofa, sifó i una pell de llimona. Val? I als anys 70 s'introdueix la pomada. Igual que hi ha vells que se'n recorden de la pallofa, hi ha gent que se'n recorda quan va néixer la pomada. No ha existit tota la vida. La pomada als anys 60 no existia, és un invent. De per aquí, d'aquesta zona, a més, d'Esport de Mó. La disputa entre Mó i el castell i van desaixir els creadors de la fórmula. I també s'està ampliant el seu consum. Entre gent jove, abans no, els joves no destacaven en res, i dels dos sexes introdueix el consum de gin per les dones, en gran part durant les festes patronals d'estiu. L'any 85, l'empresa Xuriguer va comprar totes les altres i se converteix en sa única productor. De fet, l'any 89, la Unió Europea reconeix el gin de Mont. Té un reconeixement, és una indicació geogràfica protegida. El 84, Miquel Pons Justo era l'empresa espanyola que exportava més ginebra a l'estranger. De totes les que coneixem, la que venia més a l'estranger i encara sos així, era Xuriguer. L'any, per posar una xifra, el 2013 el volum de producció va arribar als 323.000 litres. De llavors ja està més o menys estabilitzat, que és una producció considerable. Bé, de tot el que hem dit, què pot quedar? Bé, el que ha de quedar clar és que els segles de 7 i de 8, la beguda que bevien els menorquins era l'aiguardent, molt lligada al consum de vi. I és el que bevien això i res més. El ron era el licor preferit per la marina britànica. És més, els mariners tenien dret, com a part de la paga, a una ració setmanal de ron. Vull dir, els mariners anglesos no bevien gin, el que bevien eren ron. Per això és tot el del groc, xop i tot això lligat als mariners.
Per tant, impossible que ho duguessin perquè ells el que bevien, i el que es nota quan se ratlla de, en aquestes fonts, és el rum. Aquesta és la centrada del segle XIX quan arriben noves begudes. Les russoles, els russolis, els raqui, els gin, tot això ve a principis des de nou. I, de fet, la producció dels destil·lats realment neix d'aquesta demanda que se crea quan ve gent de fora. La guerra dels francès, que venen sobretot catalans, i les estades de les flotes americana, francesa i holandesa. La gent abans bevia licors del país, aiguardent, que és el que passa quasi tot a Espanya i a Itàlia i tots aquests països. Que una beguda estrangera com el gin s'hagi arribat a naturalitzar vol dir que va haver molt d'estrangers que ens han ensenyat a beure el gin. Segurament els pescadors, la gent d'esport de molt, va aprendre a beure gin de tots aquests mariners d'aquestes nacionalitats. Inicialment, el consum es limitava als soldats i als ambients portuaris, gent que estigui en esport de molt. També tenim notícies de destileries en esport de molt des de la dècada de 1820, inclosa la d'en Antonio Salcedo, que aquí torna a reproduir, que probablement és la que intenta recollir el quadre de magatzems d'esport de molt. Ja a finals de segle, 1880, l'arxiduc diu que hi ha 9 destileries i que els licorers tenen habilitat, són bons. No... I hem vist que és un mercat competitiu tot, on els fabricants intenten captar la clientela fent molt de licors locals i també còpia des de fora. La destil·lació illenca és madura, tant que aconsegueix premis a l'exterior i que s'inventa un anís estomacal per Manuel Beltrán que té molt d'èxit. Però en el segle XX hi ha un canvi d'hàbits. La crisi econòmica que hem vist, la industrialització, el proteccionisme, que fa que la demanda de licors barats locals creix. El proteccionisme fa encareix els licors de fora. La ginebra de Mo imita claríssimament la holandesa, que és el punt de referència de consum durant el segle XIX i principis del XX. I a partir de l'any 1920 detectam que el gin va agafant protagonisme, especialment en la classe obrera, i que es consolida just abans de la guerra civil. Els anys 40, què passa? Pues, quan hi ha la guerra, hi ha la guerra europea i si abans s'importava una mica de fora, ara és impossible. Llavors els gins se converteixen en els productes estrella. Si abans hi havia diversos, ara és únic. I les dècades següents rep un doble impuls, el turisme i la demanda local, que l'accepta com un element de tipisme. Hem convertit el gin en una beguda pròpia, autèntica, la nostra beguda. I això ha impulsat per nous grups de joves, les dones i els joves, que adopten les pautes de consum internacional, que són els còctels. La cocteleria, a més que en aquesta època és bastant important, en els anys 60, doncs fem còctels propis i ens inventem la pallofa i ens inventem la pomada. I a partir dels anys 60 és quan neix la reivindicació de l'origen britànic, que l'hem de veure claríssimament com un ganxo comercial per atreure el turisme anglès. I, de fet, el mite del gin anglès és producte d'una dominació anglesa, però és de la darrera, del turisme. Igual que en aquesta època s'inventa el mite de que Lady Hamilton va estar a Sant Antoni, que és una cosa comprovadíssima que no hi va ser. Lord Lady Hamilton, quasi Hamilton no hi va ser, va ser molt poc. I bé, com veiem, el gin de Mo ha nascut en l'ambient d'esport de Mo, està molt vinculat al quadre perquè aquesta destil·leria la tenim allà i la tenim documentada i és una cosa que només podia haver nascut allà perquè allà és on hi va haver tots aquests mariners de diverses nacionalitats i els holandesos, els principals, que van venir i ens van mostrar què era això, ens van fer que els nostres licorers, que eren molt espavilats, en fessin i la gent se va arribar a acostumar a beure aquest licor. I això era el que volia explicar. Molt bé, això, molt bé, això era ell. Molt, molt interessant. Moltes dades, molta informació. Sí. Molt bé, molt bé. Pensava que seria més curt. No, està perfecte. És que era interessantíssim també, era com que estigués enganxat perquè la història també veus com va evolucionant i com deriva també tot el mite i la llegenda del gin i la veritat és que està molt ben documentat, a més. Vull dir que molt sí, interessant. Sí. És que havia d'explicar les dues històries, la de la destil·lació i del gin,
i l'origen del mite del gin, que també l'hem vist com neix a poc a poc i explota als anys 60. És una curiosa història que és paral·lela. Sí, sí. I també el tema dels canecos, les botelles, també és molt interessant perquè el museu també estan exposades arrel de la investigació que havies fet i que està realment s'ha comprovat. Si qualcú té alguna pregunta o algun comentari que vulgui fer en el fons. Ho podríem per xat o també ho podeu obrir? Ja, només una observació, som Antoni Tudorí. I arrel de l'article d'avui de matí d'Antoni Seguí, he mirat de cercar quants d'Antonis Salcedos hi podia haver, per abans ho podíem aclarir. I n'he trobat tres. Un segur que no, perquè mor el 1820, i n'hi ha dos que, segon llinatge, un és Seguí, que neix a 1769, i l'altre que és Olives, i que neix a 1773. És a dir, que per aquí tenim una dualitat que no ens permet identificar clarament aquest Antoni. Però no desespero de dur-lo, per camins indirectes. Saps qualque cosa, tu, al fons? No, només que tenia aquest magatzem allà, no sé res més, i que era prou rellevant, perquè quan van fer la costa li van donar demanar el seu parer. Sí, sí, sí. Com a principal afectat o així, i va... Però, bueno, no sé, potser a la capçalera hi ha alguna nombre, la cèdula personal, no sé si tal vegada hi ha el nombre de la cèdula personal. Però hauria d'assegurar que ser un d'aquests dos, que per aquell temps, quan el 20, un tenia que tenir 47 anys i l'altre 51, o sigui que eren... I el que miraré abans, si eren parents entre si, que segurament sí. És probable. Ja informaré. Molt bé. En Fernando Serrano fa una pregunta per xat també i demana que si se segueix emprant pell de llimona per la fabricació del gin. Jo entenc que és combinat, no? Has combinat o en sa fórmula? En sa fórmula original hi era. Jo ara, a sa fórmula que empra Xuriguer, a sa ho ha de dir en Xuriguer, no ho puc dir jo. Lògicament, està de sa destileria, però tampoc no... És ginebró, sí, és evident, i surt a... Hi ha caixes i caixes de ginebró. No sé... Millor que ho digui el gerent i si vol dir... Molt bé. La Marisol també demana si que en el principi de tot xerraves de prova d'oli, que era això. Entenc, no sé si és prova d'oli o prova d'Holanda, que deus voler dir, Marisol. Les dues, crec que he dit les dues. Són... eren formes de destil·lació que donaven licors d'un determinat grau. Són terminologia antiga, és destil·lació antiga, hi havia els licors prova d'oli, els licors prova d'Holanda, i això donava una graduació més baixa i una graduació més alta. Quan te diuen conyac prova d'Holanda, és que t'està dient que és d'una determinada graduació, perquè està relacionat amb tècniques antigues de destil·lació. Però no vol dir que tinguessin oli, ni simplement un sistema de comprovar el grau que tenien. Val. Algú més que vulgui fer qualque pregunta? En Fernando fa l'aclaració que és la manera de comprovar el tant per cent d'alcohol. Molt bé. Han demanat alguna cosa? No, jo veig que ningú està demanant ara. Jo aprofitaré per fer-te una pregunta que suposo que tal vegada ja te la deu ben feta. En el quadre que surt a l'alambic, que surt el doble alambic, veig que és bastant curiós, no? Perquè tots els altres tipus d'alambics normalment que veu són d'una boca. Nosaltres ho vam demanar a Gin Xuriguer, i els deien que era un alambí molt raro i que sí podria ser una llicència
de l'artista, diguéssim, perquè sí. No els hi sonava que existiguessin aquest tipus de lambins, de doble boca. Jo també ho crec, perquè no té, a més, no té cap sentit que tingui doble boca. No té, per lo que és la destil·lació, no té... El procés de destil·lació ha de sortir per una banda, que surti per dues, s'escalfa, al final és una olla que buis i al final l'alcohol surt i es refrigera. El refrigerador a dos costats, bueno, podries fer, però no guanyaries res i sempre s'hi perd amb aquestes transicions. Per tant, seria un invent, no? Podríem xerrar tot que és un invent de l'artista, segurament. O si no, potser és una època molt primerenca i que sigui un model molt estrany, que pot ser... Al principi, quan s'inventen les coses, se fan moltes proves i fan coses rares. No és descartable que existís una cosa així pensant en això, instruments arcaics que s'hagués fet. No és descartable, però... Raro. Això perquè... no està estandarditzat, llavors bueno, són coses que fetes en tallers quasi artesanalment i qualcú ho hagués provat, no és descartable, però bueno, no és segur. En tot cas, no era l'habitual. I jo també tenia una altra pregunta, si veig que no va dient res, el darrer de tot, que diré, és per què era lliure a Rom, a diferència de l'aiguardent, perquè no perquè el consumien els inglesos. Clar, els inglesos volien... les coses que ells intentaven, bueno, deixar... que hi hagués lliure comerç de les coses que ells els ja tenien. Per això és que van introduir el lliure comerç. Van respectar algunes coses que van prohibir, com per exemple el vi. El vi, bueno, van dir, vale, mira, això sí, i se va prohibir la importació de vi, i les exportacions estaven només quan sobrava, però se va fer llibertat d'introducció de blat. Els anglesos ho fan. Abans no era lliure l'entrada de blat. Abans la universitat era la que s'hauria que podia comprar i posava els preus. Els anglesos van arribar. No s'ha acabat. No. No, els nostres soldats no es poden morir de gana. Aquí comprarà blat qui vulgui. I el rom és el mateix. Si nosaltres ens bevem el rom, no posarem cap prohibició. No. Aquí qualsevol, perquè el que ens interessa és que entri el millor rom, com més barat o millor. I per això ho van fer. Va. És una bona raó. Sí, és que era. Antoni Arques demana si l'aiguardent es produïa tot l'any. No està molt explicat, però no hi ha cap motiu perquè no es pogués fer, perquè al final el vi es va perdent. Quan hi ha més... El vi, l'aiguardent... sobretot els de nou i fins a principis des de nou, els de vuit i principis des de nou es feia, són vi que es anava perdent. El vi se pot perdre en qualsevol moment. Llavors, després, en qualsevol moment, tens un producte que te convé destil·lar-lo. Un moment que ja s'ha perdut, quan tant és millor. I jo suposo que sí, que no té... Al final, és com ara, els gins fan en qualsevol moment. No té cap limitació... És un producte industrial, diguéssim. Antoni López, que té... Sí, demanar a Gina Bardó d'on l'importaven, si ho sabeu. Supos que d'Espirineu, que és de fet, avui en dia, o sigui, de Catalunya, avui en dia, quan poden, i el duen d'Espirineu. Si no n'hi ha, doncs ja l'han de dur dels Balcans, l'han de dur d'allà on sigui, però es fa bé en els Pirineus i, per tant, dels Pirineus cap aquí, el més probable és que vingués d'allà, que encara és una productora. Molt bé. De Carol, veig també que té la mà aixecada. Sí, és que, al fons, és molt curiós com a catalana que és un producte, bueno, és una publicitat dels... turística, no?, per vendre aquest gin als turistes, i els menorquins l'adopten. És un fet curiós, no? Com a beguda pròpia, vull dir, quan una cosa és destinada per... És un anunci publicitari que està tan ben fet que l'adopten els menorquins, que no crec que tots els menorquins sàpiguen aquesta història, no? Bueno, com a sembla curiós, no? Sí, però
primer de tot és curiós que adaptessin la beguda en si. O sigui, que hi ha hagut una primera passa. Primer han adoptat la beguda, una beguda que era de fora, l'han fet a pròpia. Després, tenim que això, que a principis del segle XX doncs hi ha molta anglofília a Menorca. Tot el cercle de l'Ateneu és molt anglòfil, venen aquí... Llavors, és d'aquesta anglofília, que aquesta enyorança, clar, es veu que Esport Franc troben que seria una solució econòmica de Menorca en aquest moment de crisi, i neix aquesta anglofília. La volta del Milord, que em sembla que és una cosa també inventada en aquesta època i tot això, i dins d'aquí ja comença a haver un caliu. I ja després de la guerra, pues, és això, s'ha creat un mite, està naixent un mite, i després venen els productors i se l'apropien i veuen que a sots inglesos els agrada, el troben curiós i va creixent i van fer, a través de les seves entrevistes, de la publicitat i tot això, ells ho inflen. O sigui que també hi ha una... Vull dir, no és... Si potser si no hagués hagut aquesta publicitat i tot això no s'hagués fet tan grossa la bolla, però la fan grossa, sobretot Beltrán. Xuriguer ja entrarà molt tard en tota aquesta història de l'anglofília i tot això, després al final sí, però no... Així com quan li posaven un micro davant en Beltrán ho amollava i explicava moltes històries, Xuriguer no diu res fins pràcticament que està tot sol. És que és una campanya de màrqueting fantàstica. Sí. No? És, bueno, seria, en llenguatge publicitari, no? Seria una bona campanya... Bueno, sí, bé, és curiós i és superinteressant. Sí, sí. Mira, només això. Merci. Molt bé, hi ha qualque pregunta més? Antoni Arques, amam. Fernando, que diu, màrqueting puro i duro. Antoni Arques et demana, en el quadre hi ha uns sacs, poden ser un producte per fer aiguardent? Ah, bueno, sí, poden ser sacs de llinebroc, clar. Si és un sac, segurament ha de ser llinebroc, és el que va en més quantitat, perquè al final l'espeix de llimona és poca cosa. El que va encara en quantitat, i va quantitat, de llinebroc, no és poca cosa el que va. Podien ser sacs. A Xuriguer ho tenen en... Jo hi he estat i tenen un bon magatzem de llinebroc. Ocupa espai. Mal de sebre, ja. Sí, realment sí, però bueno. Sí, si estàs costat... Sí, el que passa que també amb el tema de l'aiguardent, Antoni diu, però no em dic que no feien gin? Ah, vale, però ho tens. Ara he caigut jo, en la meva pròpia trampa. Clar, si no, doncs... Pues, no sé què podria ser. De fet, aquí jo no ho tinc documentat, però a altres bandes... l'aiguardent es fa no amb vi, se fa en rapes, amb com se diu, amb peix de... El que passa és que això se sol amuntegar, no se sol posar en sacs. Això és, normalment el que fan és fan fermentar les restes de fer vi, el que queda, els peix i tot allò, i allò després ho fiquen. Per això el saigordet moltes vegades o s'agrapa, tot això té un gust respost de llenya, perquè és que hi va tot, hi van les pepides, hi van la llenya, i això li dona a saigordet aquell gustet, bueno, tant el gallec, l'orujo, com s'agrapa italiana, que avui en dia són dos saigordets més corrents, doncs tenen aquest gust llenyós, perquè és d'aquest tipus, perquè se fa amb això, no se fa normalment amb vi. És el que sempre per fer aiguardent. I si anava una fa allà qualcuna per Catalunya encara que en fan, us explicaran que és així. Molt bé. I de si... Crec que no hi ha més preguntes. Te fan aplausos virtuals. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, Alfons. I de moltes gràcies. De poder explicar aquí aquesta petita història. La veritat és que, bueno, crec que a tothom li ha agradat molt i, de fet, com que l'hem gravada, vull dir que podem dir que també la pengera en YouTube, vull dir que se pot consultar quan
segurament aquest dia estarà disponible, vull dir que això per repetir, si calcula vol tornar a veure. I de moltes gràcies. Gràcies. Bona nit a tothom. Bon vespre. Bona nit. Gràcies. Adéu. Adéu, Alfons. Adéu. Thank you.